i ens porta la dèria cap a una antiga sèrie de comes i torrents, de camins i dreceres, noves i velles margeres que omplen els sentits, deixant-se anar, omplint l'esperit d'imatges inèdites, de vells i nous salatges, de terres i paisatges del nostre Granollers. Penetra lànguidament la sentor de la terra, omplint-la d'onades de roig, rosats i malves, més enllà de rutines velles o noves metzines que amenacen ara i adés i molt després. La Serra del Ponent és un lloc controvertit, trepitjat i estimat alhora pels ciutadans que són fidels i tenen anhel de fer salut. Gaudir caminant, corrent o assegut, tot mirant una posta de sol. Verdeja de vers la verneda, el temps que, minuciosament, assaja el groguejar proper i els torrats que avisen, de lluny i de prop, qualsevol intent de monotonia.